El primer premi, amb un import de 1.000 euros, tenim la Comissió Cívica de Carnaval. Segon premi, 750 euros, també de la Comissió Cívica de Carnaval. Tercer premi, 500 euros de premi i Comissió Cívica de Carnaval. Quart premi, 300 euros de la benzinera Guarani. Cinquè premi, també 300 euros de Cunicat. Sisè premi, de 200 euros, patrocinat per l'Hospital del Sant Marc. Setè premi, 150 euros de Franquès. Vuitè premi, de 150 euros, patrocinat per Blau Advisos. 150 euros, novè premi de Delta Montblanc. Desè premi, 100 euros, Cistereria Maria Rosa. 11è premi, 100 euros de Cal Nicolau. I finalment 12 premis de 100 euros del celler Victorius. Per tots ells un fort aplaudiment, sisplau. I la crisi que estem vivint hem superat amb 10 persones el nombre de desplaçats de l'any passat. Aquest any continuarem amb la passarel·la i passarem un total de 17 comparses. Doncs donem pas ja, sense perdre més temps, a la primera comparsa de la passarel·la, com no podia ser d'altra manera,
Oppa Gangnam Style.
premi